I d'altra banda, la plataforma d'afectats per la hipoteca de la Garrotxa ha celebrat aquest cap de setmana el seu 5è aniversari. Com ja és habitual, tots els membres es van reunir per fer un dinar al Passeig de la Muralla d'Olot aquest dissabte. L'àpat que van cuinar els mateixos integrants de la plataforma costava 3 euros i va servir per festejar l'activitat de l'entitat al llarg d'aquest temps i celebrar els casos guanyats en aquests 5 anys. Molts d'ells són fruit de la força i la unió que fan tots els membres de la PA Garrotxa. El més important del grup és unió, i estem units. Perquè si veieu un grup que fan de fa 5 anys ara, cada dilluns reunim més de 40 persones, és una unió immensa. I ara mateix hem aconseguit uns casos, però encara ens falta moltes coses per aconseguir. Bueno, el balanç és una mica positiu, la veritat. Encara ens queda molt de camí per fer, però bueno, hi han passat moltíssimes famílies amb molts problemes, amb greus problemes d'habitatge, amb unes quotes d'hipoteques desorbitants. I aleshores, mica en mica, entre tots, que això crec que és el més important, que entre tots ens ajudem i entre tots ho intentem solucionar, entre tots apretem a les administracions.